dia, Fallera Major de la Palla Nord per a l'exercici 2016-2017 per un somni fet realitat. Un fort aplaudiment! L'aigua negra impulsa més l'excitació. Des de junt un tros del món ara sembla hem arrencat. Mati sempre ha volgut ser fallera, des de que era xicoteta. I, bueno, hasta que no ho ha aconseguit, no ha parat. Comencen a brollar. Es molt bonito. Y ves, y la faena pues se fa, y cuando se fa a gusto, pues no molesta. Bueno, molta faena sí que veus, Bueno, pero pero... Teu abast somriuen penjats a dalt. Els camins no ho creuen tot. Si dormim serà millor. Els somnis que vas buscant, desitja'ls. La veritat és que se passen molts nervis, són moltes emocions i després pues, veus a tota la teva família que te fa mogolló de detalls i te diuen moltes coses molt boniques, entonces pues, al final és tot molt emotiu. Van a la deriva, giren al compàs del món. Qué alegría y cuántas ganas teníamos de poder verte representando a tu falla desde lo más alto, luciendo tu traje y tu tan deseada banda de Fallera Major. És a prop. Un altre llarg. Jo no haguera pensat mai en la vida que de major siguera Fallera Major perquè al meu home no li molen les falles. Al pobre ara ja li molen i tot. Veus el mar pintat de blanc. Pues Alba és una persona molt carinyosa, Alba és una persona que se fa sempre molt de voler, és molt observadora i és una persona pues, entranyable. Van movent les direccions. Introvertida un poquetet, nerviosa fica moltes vegades, vol saber-ho tot, i gramanar un poquetet també, i sobretot és carinyosa en qui ella vol. Si dormim serà millor. Estoy muy contenta y un poco nerviosa. Que vas buscant, desitja'ls, els trobaràs. Agarra'ls de la mà. Toca-les i... Ella porta molt de temps demanant al museu, nosaltres ens hem anat allargant, dient que no, hasta que al final hem dit que la xiqueta realment llega a viure-ho i s'hem decidit que disfruti del seu somni. Per-te perdre el nord i els somnis al teu abast. Quan vaig escoltar de la teua boqueta, tia, vaig a ser Fallera Major. Jo, el primer que vaig pensar va ser, ostres, Alba, en quin embolic ens has posat. Somnis que vas buscant, desitja'ls, els trobaràs. Ah, sí, l'any que ve és jo de presidente. Sí, home! Sí, home! Mare, calla per l'amor.